I avui estic aquí perquè fa 4 anys vam sortir al carrer per protestar contra una reforma laboral que ens inculcava els drets socials i laborals de totes les treballadores. Fa 4 anys la Conselleria d'Interior va publicar una web de delació ciutadana on ens va exposar públicament i, a més, bueno, sense respectar la presumpció d'innocència, sense respectar el dret a la pròpia imatge, ens va exposar públicament i, bueno, per això avui sortim al carrer a denunciar que vam ser víctimes d'una persecució política. És indignant i és un dèficit democràtic molt gran que hi hagi una persecució política de persones per manifestar-se en una vaga general. Nosaltres hem estat condemnats socialment sense tenir cap mena de judici, senzillament pel fet d'assistir a una manifestació. A dia d'avui encara ningú, ni la Conselleria Interior, ni Mossos d'Esquadra, ni cap persona ens ha explicat d'on han tret aquestes fotografies. Quina validesa tenen? Amb quin rigor a nosaltres ens han inculcat una imatge nostra, l'han difós per internet, l'han difós pels mitjans, l'han difós en informatius. Sense cap de nosaltres tinguem cap mena d'explicació i entenem que ara que tornem a iniciar un cicle de mobilitzacions i un cicle de lluita, això no pot tornar a passar. Entenem que una web com la delació ciutadana, encetada pel conseller Felip Puig, i a dia d'avui encara no ha estat retirada, sinó que l'han tombat, però no sabem en quina situació es troba, entenem que és una eina que pot tornar a sorgir i, per tant, estem aquí, primer de tot, per donar la cara i, segon, perquè no torni a córrer. Perquè no torni a córrer mai més que hi hagi una web on es denuncia a persones que es manifesten lliurement.